no hi ha dubte que el llaç groc és el principal símbol del procés català en el segle XXI. A diferència d'altres símbols de la història política catalana, coneixem molt bé l'origen del llaç groc. 16 d'octubre de 2017, un símbol solidari amb dos activistes empresonats, Jordi Sànchez i Jordi Cuixart, que ben aviat el llaç groc es convertiria en un símbol indiscutible del procés d'autodeterminació català. La prohibició dels estaments oficials espanyols de l'exhibició d'aquell llaç el va convertir en un símbol. Un símbol que, des de llavors, ha omplert les places i carrers dels pobles i ciutats catalanes, i no només d'aquí, sinó també de fora. Un símbol solidari amb els polítics empresonats i amb els que van marxar a l'exili. Un símbol que s'ha convertit en internacional. L'empresonament de Carles Puigdemont a Neumünster, a Alemanya, va fer que a la porta de la presó centenars de llaços grocs mostressin la solidaritat amb ell, com també ha succeït a Berlín, a la Casa de la República de Waterloo i fins i tot al Regne Unit, on Pep Guardiola ha fet del símbol un orgull col·lectiu dels catalans. El color groc del llaç és el principal actiu d'aquest símbol i casualment no té res a veure amb un altre llaç groc que 300 anys abans també s'havia convertit en un símbol polític dels catalans. El 1705, durant la Guerra de Successió, els partidaris de la causa de l'arxiduc Carles ja havien utilitzat una cinta groga com a símbol polític. En la ment dels creadors del símbol del llaç groc actual no hi era aquella referència. El color groc és el de l'Assemblea Nacional Catalana i el llaç és el símbol de solidaritat amb qui pateix una injustícia.